Abans de res, donar-li les gràcies, com li he dit abans, per permetre al Col·leg CV poder tindre aquesta entrevista. El dissabte nosaltres anem a organitzar les jornades professionals, anem a tractar diferents àmbits de l'educació física i de l'esport. Hi ha dos panells, un que és més transversal, referent al turisme actiu, i sobretot un que ens interessa molt, que és l'àmbit sanitari, que nosaltres no estem relacionats dins del que és la cartera de servicis sanitaris, però sí que ens considerem promotors de la salut i aleshores hem començat a treballar en la Conselleria de Salut Pública. L'altre dia vaig estar a la Societat de Pediatria i estem firmant convenis per a treballar i és un panell molt interessant. Després hi ha un altre panell que és l'específic, el nostre, de l'àmbit de l'educació física i l'esport. Referent a això, l'esport és un àmbit que culturalment i socialment va evolucionant molt ràpidament, amb moltes tendències, amb noves formes de treballar. El primer que voldríem saber és, abans de prendre la possessió com a conseller, quina era la seva perspectiva de l'àmbit i una vegada presa la possessió, què és el que s'ha trobat. Primer que res, agrair que m'hàgiu convidat també a les vostres jornades i dir-vos que no puc estar i que ja em sap greu, però tenim agenda que va apretadíssima, però bueno, això, saludar que fareu aquestes jornades i que reflexioneu al voltant del vostre món, per tant, agraïm que ens hàgiu convidat i al mateix temps saludem que hàgiu fet aquesta iniciativa perquè és molt important que es pugui parlar sobre l'esport en els diferents vessants i diferents panells que estaves dient. Jo, antes de ser conseller, el que coneixia de l'esport era com a practicant, com a amant de l'esport, com a persona que ha competit en el ciclisme, que ha estat involucrat en el món de l'esport i que m'encanta l'esport. Per tant, les meves expectatives ja com a vivències personals ja anaven per davant. Soc una persona que sé l'important que és l'esport en tots els àmbits, el que estaves comentant, l'àmbit sanitari, l'àmbit educatiu, l'àmbit personal també, de creixement personal, què és el que això t'aporta com a valors, com a persona, l'esport, i sobretot l'àmbit social, de relació, de cohesió social que té l'esport. Dins d'aquest àmbit des del qual jo vinc, evidentment les perspectives respecte a la vegada d'entrar a ser conseller, el que em vaig trobar és que, per un costat, pense que la regulació que n'hi ha educativa al voltant de l'esport és molt menuda, està molt estrictament condicionada la seva aplicació i molt poques hores. Per tant, això és una cosa que depèn de l'Estat, però que a nosaltres ens agradaria que n'hi haguera més hores al voltant de l'esport, del moviment, de l'hàbits saludables lligats a l'esport. Per un altre costat, una altra de les coses que sorprèn és el poc pressupost que n'hi ha. La primera de totes és veure com som dels territoris que menys pressupost n'hi havia en esport i les poques competències que n'hi ha a una conselleria que té esport també. I per tant, pensem que és una bona mostra de deixades anteriors. De fet, en els pressupostos d'enguany, que pràcticament no pugen percentualment el total, l'esport puja un 7%, perquè el que volem és que cada any vagi pujant i n'hi hagi més inversió. Per tant, un poc així és el panorama que vaig trobar. I pense que d'alguna manera també el reconeixement més social que no institucional de l'esport. Per tant, en aquest camí per acabar amb aquestes mancances en què estem treballant cada dia. D'aquest reconeixement social, el potencial del sector és molt gran. Si no em falla la memòria, crec que són prop de 3.000 empreses estan vinculades al món de l'esport, un percentatge prou elevat directament, és a dir, ofereixen serveis esportius. El problema que nosaltres ens hem trobat és en l'últim estudi que es va fer, que precisament el va fer un col·legiat, Gustavo Martínez, així al nostre territori, al País Valencià, es va veure que dins d'aquests serveis esportius, que molts d'ells tenen una relació directa amb entitats locals, perquè són contractats com a, se fa la concessió del servei, un 40 o un 60%, depenent de l'àrea, són professionals, professionals que no tenen la qualificació acadèmica i oficial que està recollida en la llei valenciana de l'esport. Ens agradaria saber com valorar aquesta situació. Nosaltres, evidentment, pensem que la llei s'ha de complir i s'ha de fer complir. El que sabem és que hi animem, ho hem dit, als ajuntaments que a la mesura de les seves possibilitats vagin adaptant-se a aquesta situació i que, evidentment, regularitzen, com dèiem, aquests llocs. De fet, nosaltres hem enviat cartes als ajuntaments
recordant-los que això existeix, que aquesta llei existeix i que evidentment han d'anar professionalitzant el sector i que els hem oferit per a que no sigui només una demanda de dir-los adapteu-vos, sinó que a més els volem acompanyar en aquest procés, els hem oferit també l'ajuda tècnica dels nostres tècnics de la Direcció General per tal d'anar fent aquest procés per a que realment sigui efectiu. Pensem que l'àmbit esportiu s'ha de professionalitzar i en aquest cas per a poder-lo professionalitzar han de ser persones qualificades que tinguin la titulació que pertoca. Evidentment això serà un acompanyament als ajuntaments, tampoc els anem a deixar a soles perquè sabem que hi ha ajuntaments que poden tindre més dificultats perquè són més menudets o pel que siga, però el cas és que evidentment si tendim cap a aquesta professionalització s'ha de complir la llei i nosaltres estem ajudant i estem recolzant els ajuntaments i recordant-los que ho han de fer. Per tant, aquest és el nostre posicionament d'acompanyament, d'ajuda i evidentment perquè al final s'acabi complint la llei. I en referent a aquest tema, nosaltres, una de les nostres funcions és la de velar precisament perquè estigui complint-se aquesta llei també i tal. I som un col·legi de xicotets, sí que intentem emprendre algunes actuacions, hem pres actuacions contra alguns ajuntaments que tenien reconegut en la seva RPT la plaça millor de director esportiu, però la persona no tenia la professió. Hem anat a judici i la justícia ens ha donat la raó. Sin embargo, els ajuntaments no acaben de complir-la. I això és una que ens costa que el director general ha fet un esforç molt gran i ha enviat la carta als ajuntaments recordant, etc. Després, en els ajuntaments més xicotets, que clar que tens més recursos, etc., seria viable la possibilitat de que es mancomunara els serveis esportius? Nosaltres el que hem dit és, igual que en aquest àmbit com en els altres, que el que hem de fer és col·laborar entre les institucions i per tant, quanta més col·laboració hi ha entre les institucions, bé del mateix nivell entre municipis, bé entre diferents nivells, entre els ajuntaments, les diputacions, la Generalitat, nosaltres estem per ajudar a aquesta col·laboració. Per tant, nosaltres veiem amb bons ulls que tota col·laboració servisca per a millorar les condicions i en aquest cas per a professionalitzar. Per tant, ajudarem en allò possible en què es puga anar optimitzant els recursos. Si un a soles no ho pot fer, el que ha de fer és juntar-se per a complir la llei. I en aquest sentit de professionalitzar, clar, l'aspecte més important és el de la formació. Cal assenyalar que a dia d'avui la falta d'ordenació un poc dels àmbits formatius i tal fa que dins del nostre àmbit ens trobem en moltes qualificacions professionals. I això fa que hi hagi diferents càrregues lectives, des de la titulat universitari fins a un tècnic esportiu, etc. N'hi ha des de Conselleria alguna línia d'actuació prevista en aquest sentit, de l'ordenació de la formació? El que hem de fer és una qüestió més jurídica que política, però també és una qüestió que va en dos llocs. El cert és que els decrets que marquen les carreres currículums i els que marquen quins són les àrees d'actuació en diferents àmbits educatius, en aquest cas en l'esportiu, emanen de lleis estatals. Per tant, nosaltres el que fem és adaptar la realitat a la realitat valenciana, els decrets que estan i les ordres que tenim a nivell estatal. Per tant, nosaltres el que voldríem és que hi hagués canvis en les lleis a nivell estatal que poguérem donar resposta a una major necessitat de formació. Hi ha altres tipus de formacions que fan falta també en l'àmbit esportiu com en altres àmbits de la formació. Per tant, nosaltres el que hi ha ho adaptem i per dir, el poc marge que tenim intentem posar al servei de la ciutadania, però el que hem de fer realment és canviar a nivell estatal la normativa que n'hi ha, perquè pensem que s'ha d'adaptar millor a les necessitats, com dèieu abans, d'un món que canvia tan ràpidament que ha d'anar adaptant-se amb més dinamisme. Per tant, aquests canvis els exigim a nivell estatal i els volem per a poder aplicar millor a nivell del País Valencià. I dins d'aixòs canvis, ja referent, per exemple, a l'interès que poden tenir els nostres col·legiats, diríem, dins de l'àmbit de coneixement, que són els que ostenten el major grau de coneixement tècnic i científic, quins àmbits podríem dir-los que estarien reservats? I ara, així entrant-se un poquet en el que serien les línies estratègiques que va adoptar la Conselleria respecte als nostres àmbits més directes d'actuació, començant per el més alt, els esportistes d'elit o esport professional, depenent de com se li vulgui denominar, quina és la línia que porta? Per un costat, en els esportistes d'elit, per exemple, nosaltres enguany hem canviat el procés d'admissió per als instituts i per als centres educatius
i hem posat que aquella persona que sigui esportista d'èlit tindrà la prioritat, no li caldrà una puntuació extra com n'hi havia abans, sinó que directament podrà estudiar al lloc més proper on ell té el domicili o on ell entrena. Per tant, és una qüestió més directa per a potenciar que realment ho pugui compaginar els estudis, no? Per tant, que pugui estudiar i pugui fer la seva carrera com a esportista professional. I això és un dels canvis que hem introduït ja, que no és una puntuació, sinó que és la prioritat. És a dir, més enllà de les puntuacions que tingui un altre, si tu eres esportista d'èlit i vols estudiar a aquest lloc i tens al costat la teva residència, evidentment aniràs allí, o el teu lloc d'entrenament aniràs allí, perquè directament estàs reconegut com a esportista d'èlit i per tant tens prioritat davant d'altra gent. Això és un dels canvis normatius que pareixen xicotets però no ho són, perquè ajuden a compaginar per un costat la formació educativa, per un altre costat la carrera com a professional de l'esport o aquell que voldria ser-ho i que ja és esportista de grans resultats, no? Esportistes d'elit. Això per un costat. I per altre costat el que sí que nosaltres diem és acompanyar a aquests esportistes, sobretot de les federacions que per elles mateixes no són capaces de poder acompanyar els seus esportistes més elevats en beques acadèmiques esportives que enguany augmenten també de pressupost per tal de poder ajudar a que es puguen viure del que és estudiar i dedicar-se a l'esport. Per tant, que puguen tindre aquest acompanyament, almenys en aquestes federacions que no són, podríem dir, aquelles més massives, no? que ja estan professionalitzades i que per elles mateixa ja tenen la capacitat econòmica de fer això. No? Però, evidentment, acompanyarem a tots els esportistes valencians que estiguen en aquest punt. Pel que fa a les competicions professionals, no és competència nostra, no són competències de la Generalitat, estan més lligades a l'Estat, però bueno, el que tenim clar és que més enllà de les competicions professionals, per a nosaltres el món de treball nostre és la base i l'acompanyament entre la base i la professionalització, i ahí és on estem treballant. No? I així, partint del parlar de l'esport de base i tal, començant per l'educació física reglada, la que es dona en les escoles i de l'horari lectiu, n'hi ha previst en el decret, hi ha alguna possibilitat d'ampliar les hores d'educació física? De moment no podem fer-ho perquè sabràs que la llei d'educació que va aprovar el Partit Popular limita moltíssim en aquesta àrea. Nosaltres el que estem dient és que s'ha de derogar aquesta llei i esperem que tots junts aconseguim que es derogue i que construïm una nova llei que tingui en compte, com per exemple s'està tenint en compte en Finlàndia, que és un dels llocs on més millors resultats educatius tenen, que l'esport, que el moviment ajuda també a aprendre més, ajuda a tindre uns millors nivells de continguts, d'aprenentatges i per tant ha de tindre més pes en el currículum dels nostres xiquets i xiquetes. Per tant, hem de derogar la LOMCE i hem de fer una nova llei que servisca per això i que evidentment sigui un pacte educatiu que perdure. No? Per tant, dins del món esportiu pensem que s'ha de treballar en aquesta línia i més enllà d'això nosaltres regulem tot el que podem per a donar-li més marge, no? Però la realitat és que estem molt constrenyits per la llei estatal. I el que seria l'esport en edat escolar ja fora de l'horari lectiu, actualment la Direcció General desenvolupa els Jocs Esportius Escolars. Quina és la línia a seguir? Ahí sí que estem invertint. Aquestes de les pujades que diem és una de les pujades més grans, perquè pensem que l'esport base, els esports escolars, el programa de pilota a l'escola, els programes que fem dins també el d'activitats nàutiques, que també tenim, totes les diferents programes que n'hi ha, el que volem és augmentar-los per doble vessant, per una vessant estrictament esportiva, perquè hi hagi més gent que practiqui esport, que hi hagi més gent que d'aquestes escoles acabi anant a clubs, acabi exercint el seu esport també en federacions, per tant augmentem la massa social de practicants de l'esport, però no només això, sinó que ens servisca també per a introduir, per a que cada vegada hi hagi més gent també de diferents àmbits socials. L'esport pensem que és importantíssim per a la cohesió, per a que realment la societat estigui més cohesionada, que tot el món pugui tindre accés a l'esport és necessari, és just i a més és millor per al conjunt de la societat. I per això estem intentant tirar endavant programes específics mirats en la perspectiva de que l'esport servisca per a cohesionar la societat, per a reduir desigualtats i sobretot que servisca com a creixement personal, com dèiem abans. Això són les àrees d'actuació més immediates i evidentment totes aquelles que puguen anar sorgint per millorar el món esportiu. I així ja tocant àmbits que no són... Nosaltres també tenim un poquet inclús desconeguts perquè són àmbits nous, perquè tenim aquesta obligació. L'altre dia, per exemple, estiguem amb la directora general d'universitats i clar, cada any ixen d'egressats 600, l'àmbit educatiu està copat i aleshores n'hi ha que anar construint nous àmbits d'actuació. El tema del turisme actiu,
com se podria enfocar? Nosaltres hem constituït una comissió interdepartamental entre turisme i esport per a fer projectes comuns, perquè sabem que és un dels principals vectors de creixement que té el turisme i també un dels llocs on podem crear llocs de treball de qualitat relacionats amb l'esport i relacionats amb l'atenció a gent que ve de fora i que vol practicar l'esport així. De fet, el turisme esportiu és un dels que més creixement està tenint en el nostre territori i, per tant, en aquesta comissió estem ja treballant de forma conjunta per tal de potenciar que professionals del món esportiu puguen atendre, puguen prestar els seus serveis a la gent que ve i, per tant, augmentem la capacitat econòmica també del conjunt de la societat i, en concret, més llocs de treball per al món esportiu. I quina seria la línia més important? En refereix que els grans esdeveniments i que la gent que vinga siga turista però que ve a veure aquest esdeveniment o el de que ve a practicar... Nosaltres pensem que l'esport s'ha de practicar i que els grans esdeveniments esportius fins ara la majoria dels que han hagut no han generat l'impacte que diem que han generat i a més el que ha tingut són despeses per als valencians i les valencianes, la Fórmula 1 per exemple, i després no ha tingut l'impacte de veritat ni ha tingut un arrelament en la societat. El que nosaltres volem, els esdeveniments esportius que ens agraden són aquells que naixen de la vertebració del propi territori, és a dir, que hi ha una quantitat de gent, una massa social que practica aquest esport, que és aficionat, que vol que això tiri endavant i per tant fa que vinga més gent així, això per un costat, i per un altre costat el que volem és que n'hi hagi turisme esportiu perquè venen a practicar esport en la nostra terra, perquè tenim les millors condicions que n'hi ha i perquè sabem que, a més, aquesta gent que ve a practicar esport no només ve un dia i es gasta una entrada, sinó que queda més temps i pot estar en contacte amb els professionals que assignen que li poden prestar els seus serveis. Per tant, pensem que és una manera de desestacionalitzar el turisme, fer-lo que siga realment esportiu i que no siga només per a un esdeveniment, sinó que vinguin a practicar esport i, per tant, que la xarxa esportiva doni solució també als turistes que puguen vindre. I ja per últim, l'àmbit en el que estem treballant més profundament per a establir col·laboracions és el sanitari. Sí. Com podríem nosaltres col·laborar amb Conselleria d'Educació o Conselleria de Salut? També tenim fa no res vam fer la comissió mixta i un espai sociosanitari en el que estem una comissió mixta d'Educació-Sanitat i en el que hem començat a treballar aquests temes. Alguns directament relacionats en l'educació i altres ja directament en el món esportiu en la sanitat. I per tant, ahir sí que vos demanem, i és una qüestió que pensem que podeu ajudar, a que vosaltres mateixos pugueu dir-nos de quina manera veieu que es podria encaminar, perquè nosaltres volem escoltar a la gent, és el que hem dit i ho estem fent. Volem que siguin els propis professionals que saben de les àrees els que ens diguen pensem que podria anar per així la cosa i intentar fer-ho possible. Tot allò que puguem fer nosaltres per a que millore la societat, en aquest cas, que milloren les condicions de salut de la gent via l'esport, ho farem. I per tant, en aquesta comissió, que ja ens hem reunit en diverses ocasions, podem vehiculitzar alguna de les vostres propostes també. I ja per finalitzar, precisament en aquesta línia, com el col·legi, el CV podem assessorar, podem col·laborar amb els diferents... La Direcció General d'Esport la teniu oberta, en casa vostra, qualsevol proposta que vulgueu fer l'heu de vehiculitzar per allí, perquè el director general, Josep Miquel Moya, és qui gestiona i coordina aquests àmbits, però més enllà d'això, el que penso és que és bo que aquests espais de reflexió que vosaltres tindreu, per exemple, el dissabte, arriben a unes conclusions que es puguen traslladar a les administracions i que nosaltres les puguem tenir en compte per a prendre decisions. Com deia, ningú té així la sabidoria absoluta i per tant tot allò que es pugui aportar per a la gent que treballeu en l'àmbit, nosaltres oberts en tots els àmbits, en tots els sentits, tant de la Direcció General d'Esport com en aquestes comissions mixtes que dèiem de turisme i de sanitat en la que podem aportar les visions que ens pugueu anar determinant. Evidentment, i això seria enganyar, prometre així a saber què, nosaltres el que diem és que després en la situació que n'hi hagi i en els recursos que n'hi hagi podrem fer el que podrem fer, però realment la voluntat és màxima i això sí, explicar sempre a la gent la veritat, anar de cara i dir que tot allò que puguem col·laborar volem que es col·labore i sobretot tenir en compte això, la vostra opinió com a professionals. D'acord, doncs des del col·leg i en representació de tots els col·legiats li agraïsc. Li farem la paraula, anem a fer arribar moltíssimes propostes i moltes gràcies per el seu temps. Gràcies a vosaltres.